Anem a fer una nova classe que sigui molts operadors lògics. El primer que veiem és que m'he deixat el main. No us el deixeu vosaltres, si us plau. I farem un parell d'enters. Int A, que sigui, jo què sé, 9. Int B, que sigui 5. I després farem int C, que sigui 9 entre 5. Això què donaria? 1. Perquè recordem que trenca tots els decimals. Si us en recordeu de com feu les divisions de l'ESO, tenies el dividend, el quocient, el resultat i el residu. Sí? El que et sobrava després de fer la divisió. Que això queda totalment, el residu queda totalment oblidat en la divisió. Hi ha un operador, que és el mòdul, que et diu el residu de la divisió. A veure, quin mòdul que es fa amb el tant per cent? Hi poso 9, tant per cent 5, i imprimeixo el mòdul, què creieu que donarà? Quin és el residu de 9 entre 5? 4. Aquí és. El resultat és C. El mòdul és mòdul, em dirà això. Quines són algunes utilitats del mòdul? N'hi ha. Sobretot veure si un número és divisible per un altre número. Per exemple, si tu vols saber si un número és parell, si tu dius un número és parell o no, aleshores si tu dius tinc un número int A, Sí, el módulo de 2 es igual a 0 sí, aleshores int. Ah, ja l'he fet servir. Això hauria de donar, com que és parell, què hauria de donar el mòdul? 0. Si fos un número senar, donaria 1. Sí, és una forma fàcil. I dius, és divisible entre 7 aquest número? No en tenim ni idea. Però ho podem mirar i veure que no és divisible entre 7. Però en canvi aquest número sí que seria divisible entre 7. Si el mòdul serveix i ara mirarem els operadors lògics que funcionen sobre booleans. Boolean, què sé. Sí, tenim aquests dos booleans. Anem a mirar aquest OR és, com el seu nom indica, és un O. Amb la qual cosa, si aquest o aquest són true, aquest és true. Ho heu entès? O sigui, bàsicament està preguntant, és el Juli està suspès o l'Àngel està aprovat? Sí. Pots posar una? Sí, però aleshores poden passar coses. Així que posa sempre dues. Algun dia t'ho explicaré. El Juli està suspès o l'Àngel està aprovat? En aquest cas, és veritat o no? Sí, perquè un dels dos està aprovat. Bueno, ningú dels dos ha aprovat. Bueno, sí, una de les dues condicions és certes.
Bueno, i tens l'operador AND, que retorna true si el primer i el segon són true. Per tant, aquest, el AND, està clar que seria... El Juli està suspès i l'Àngel està aprovat? O no? No. Perquè no són i, és només un dels dos. Per tant, aquest seria true i aquest seria false. I vosaltres us aneu al pati. Sí. Com si li vull dir gatete i pollastre. Sí, fixeu-vos que ara el que puc fer és anar aquí, a on diu Team, fer un push. Fer un push de coses. I ara veureu que automàticament el meu GitLab s'ha pujat això que acabo de fer.